Hola, soy José y anem a estudiar química. El vídeo d'avui l'anem a dedicar a l'estudi de la llei de la conservació de la massa. Però abans d'això, vull donar protagonisme a la persona que va ser qui la va proposar. Es tracta d'un científic francès que va ser la primera persona en quantificar els canvis de pes de les reaccions químiques amb els principis d'exactitud i control de les variables que regeixen el mètode científic. Us presente a Antoine de Lavoisier. Antoine de Lavoisier va viure durant la segona meitat del segle XVIII i va ser un dels grans impulsors del pas de l'alquímia a la química moderna. Bé, però això sí, sempre amb l'ajuda de la seva esposa, Marie, que l'assistia al laboratori i es dedicava a traduir obres estrangeres, ja que sabia anglès i llatí. Gràcies a la seva col·laboració, Lavoisier va poder establir el concepte actual d'element químic, la substància que no es pot descompondre químicament en altres més senzilles. Va descobrir l'àcid acètic, que és l'àcid del vinagre, en investigar la fermentació alcohòlica, i va arribar a realitzar el seu descobriment experimental més important, esbrinar que les combustions i les corrosions de metalls són reaccions similars que succeeixen amb la intervenció de l'oxigen de l'aire. Malauradament, com una de les seues ocupacions era la de recaptador d'impostos, això li va fer guanyar-se enemics i va acabar sent executat a la guillotina durant el període de la Revolució Francesa conegut com el Terror. Els científics de l'època de Lavoisier discutien sobre la natura de l'aire i el funcionament de les reaccions de combustió. Se n'havien adonat que en cremar una substància combustible, aquesta perdia massa. Havien aplicat el concepte a moltes altres reaccions i pensaven que aquesta massa que es perdia directament desapareixia. Aquesta massa perduda la denominaven flotxist i bé, anem a discutir-ho amb el primer experiment. He col·locat un tros de paper a un bol que tenia per casa. Una xicoteta ajuda d'alcohol perquè creme millor i veig que el conjunt pesa uns 3 grams. En apropar-li la flama comença a cremar. Mireu-lo, veureu que relaxant. Bé, si us adoneu, la massa mesurada per la balança ha anat baixant fins al 0. Encara que no li podem demanar molta precisió a aquesta balança de cuina, el nostre sistema clarament ha perdut pes. I la veritat és que Lavoisier no estava gens convençut de que la substància combustible simplement desapareguera en cremar-se. Bé, perquè, per exemple, tot el món estem familiaritzats amb el fum que es desprèn d'un foc. Anem a veure com Lavoisier va afrontar aquest problema, però amb una reacció una miqueta més fàcil. Per aquest experiment vaig a fer de manera controlada la clàssica mescla de bicarbonat i vinagre. Tinc ja el vinagre al recipient i preparo el bicarbonat sobre el paper perquè de moment no caiga dins. Mesuro el pes del conjunt i ara sí, mesclo el bicarbonat dins del vinagre i comença la reacció. Mireu, el pes ja ha baixat en 2 grams. Vaig a donar-li una espentadeta, això és... Oh! Bé, no sabeu la pudor que acabo d'organitzar. Ok, bé, coses de la ciència. És per això que ens diuen no el feu a casa. La reacció que acabem de veure, sí, desprèn bambolles de gas. I jo no vaig a ficar-me amb l'equació química perquè, entre altres coses, és prou complexa per nosaltres, però sobretot a l'època de Lavoisier no coneixien les equacions químiques, com les coneixem nosaltres. Però el que sí que vaig a fer és pensar, si s'està escapant gas, tot el món haureu pensat, tanquem el recipient? És el que va pensar Lavoisier. Nosaltres ho fem en una reacció molt més senzilla, ok? Però anem a veure què és el que passa. En aquest cas, vaig a utilitzar un altre recipient que he trobat que tanca hermèticament. Ja tinc dins el vinagre i el paper amb el bicarbonat. Tanca el sistema, de manera que no intercanvia matèria amb l'exterior, i ara que ja sé el seu pes, pot començar la reacció. Tot pareix indicar que si el gas no s'escapa, el sistema no perd massa. No hi ha cap dubte que està succeint un canvi químic, però tanmateix el pes del recipient tancat es manté constant. Tot això que acabem de veure és una representació cutre
teatral del que va estudiar Lavoisier. Bé, però tot això pot parèixer prou senzill, prou directe, prou lògic, però tingueu en compte que jo tenia ahir al costat una cuina del segle XXI en alguns reactius químics, una balança, encara que no molt precisa, un recipient que tancara suficientment hermèticament. Bé, Lavoisier no comptava en tot això a la seva cuina. Lavoisier va fer els seus experiments fa 240 anys, amb molta més precisió, i no només fixant-se a una reacció de neutralització senzilla de vinagre i bicarbonat, sinó amb les reaccions de combustió i les reaccions de corrosió dels metalls. He dit ja que va fer-ho fa 240 anys? Recapitulem el que ha ocorregut. Quan els nostres sistemes reactius estaven oberts, el gas s'escapava d'ells i deixaven de pesar-lo. Quan, en canvi, hem dut a terme una reacció en un sistema tancat, tota la matèria s'ha mantingut dins, i tot i succeir la reacció, la massa total del recipient i el seu contingut s'ha mantingut constant. Podria demostrar-se, com va fer Lavoisier, que això es compleix per a qualsevol reacció química, sense importar l'estat físic de la matèria o si els components sòlids guanyen o perden pes. La llei de la conservació de la massa es pot enunciar d'aquesta manera. A tota reacció química, la massa total dels reactius és igual a la massa total dels productes, el que, d'una altra manera, significa que la massa total d'un sistema tancat es manté constant, que la matèria ni es crea ni es destrueix, només es transforma. Pot semblar que això no és res d'impressionant, després de tot el que hem parlat a l'ESO sobre l'àtom o de la quantitat de vegades que ha insistit a aquests vídeos que els àtoms es conserven. Però posem l'assumpte en perspectiva. Lavoisier no coneixia l'àtom. En efecte, la llei de la conservació de la massa data del 1785, i la teoria atòmica de Dalton va aparèixer al voltant de 20 anys després, fonamentada en tota la feina que es va fer a partir de la descoberta de Lavoisier i de totes les altres que conformen les anomenades lleis ponderals. Imagineu que, per exemple, la taula periòdica, que ja l'hem treballada anteriorment, no va ser dissenyada per Mendeleev fins l'any 1869. Val, ja està. Fins així la teoria d'avui. Ara anem a aplicar la llei de la conservació de la massa als nostres exercicis. Començarem per un exercici senzill, d'aplicació directa de la llei, i continuarem per una tècnica una miqueta més avançada que ens servirà per verificar numèricament aquesta llei. Llapis i paper, que continuem. L'aplicació més senzilla de la llei de la conservació de la massa és la tècnica anomenada balanç de matèria. Imaginem una reacció química qualsevol, prou senzilla. A i B reaccionen per donar C. Imaginem també que coneixem les masses dels reactius, 30 i 54 grams respectivament, sense importar-nos quins són aquests reactius, quantes molècules hi ha de cadascun, ni el tipus de reacció que té lloc. La llei de conservació de la massa ens indica que la suma de les masses de tots els reactius és igual a la suma de les masses de tots els productes. Com saben les masses dels reactius, només cal sumar-les per poder predir amb precisió la massa total que es formarà del producte. 30 més 54 és igual a 84 grams. És a dir, en aquesta reacció van a formar-se 84 grams de C. Anem ara amb un exercici d'aplicació més realista. Tenim una reacció química. Utilitza la combustió del metà perquè ja l'hem vist abans d'altres vegades i pot ser tinc l'equació ajustada, pot ser no, això em dona ara el mateix, perquè el que em diuen és les masses de tots els compostos que intervenen a la reacció, excepte la d'un d'ells. Sé que 32 grams de metà reaccionen amb 128 grams d'oxigen per donar una massa desconeguda de diòxid de carboni i 72 grams d'aigua. La llei de conservació de la massa regeix aquesta reacció química com ho fan totes, així que la massa total dels reactius ha de ser igual a la massa total dels productes. El que faré a continuació és plantejar una equació on simplement sumaré d'una banda les masses dels reactius i de l'altra banda les masses dels productes i 32 més 128 ha de ser igual a la massa de CO2, que és la meva incògnita, més 72. Comença a assolir l'equació, passe el 72 a l'esquerra i al càlcul final tinc que la massa de CO2 ha de ser igual a 88 grams. Exercici resolt. Bé, ara ha arribat el moment d'explicar-vos una tècnica auxiliar que utilitzarem en l'últim tipus d'exercici d'avui. És lògica, és prou senzilla, pot ser alguns de vosaltres la conegueu, però jo l'explique per qui no la sàpiga. Es tracta del càlcul de masses moleculars. Una massa molecular es pot definir com a la combinació de les masses atòmiques dels àtoms d'un compost i es pot calcular sempre amb l'ajuda de la taula periòdica. L'explique millor en un exemple. Vaig a calcular la massa molecular de l'àcid sulfúric, H2SO4. Necessito anar-me'n a la taula periòdica i buscar les masses atòmiques d'hidrogen, sofre i oxigen. La massa atòmica de l'hidrogen és de 1,01 unitats de massa atòmica
Ull així, perquè es pot arrodonir una mica, no passa res, no cal ficar les decimals que trobeu. La massa de sofre és per la seva banda de 32,07 i la de l'oxigen es pot arrodonir a 16 unitats. En aquestes dades, la massa molecular es calcula tenint en compte quants àtoms hi ha de cada element a la substància buscada i en aquest cas la massa molecular mR de l'àcid sulfúric serà la suma de 2 vegades la massa de l'hidrogen, perquè hi ha 2 àtoms d'hidrogen, una vegada el 32,07 del sofre i 4 vegades el 16 de l'oxigen, ja que hi ha 4 àtoms d'aquest element. La massa molecular de l'àcid sulfúric ens ha eixit de 98,09 unitats de massa atòmica. L'última tècnica d'avui és la verificació de la llei de la conservació de la massa, combinant tot el que sabem fins ara. Tenim la llei de conservació, sabem ajustar equacions químiques i ara tenim al nostre abast les masses moleculars de les substàncies. Suposem que tenim una equació química ja ajustada. Si no la tenim ajustada, l'hem hagut d'ajustar nosaltres. Això és igual. Com la conservació de la massa és una llei, sabem que la igualtat de masses entre reactius i productes s'ha de complir per a qualsevol reacció, per a qualsevol quantitat de reacció i sense importar les unitats. Què significa això? Que utilitzant les masses moleculars MR de cada substància i els coeficients estequiomètrics, és a dir, els coeficients d'ajust de la reacció química, es poden sumar les multiplicacions de coeficient per massa molecular de tots els reactius i de tots els productes de l'equació química ajustada, i aquestes sumes han de complir la igualtat. Anem a anar directament per l'exemple que s'entendrà molt millor. Un exercici de verificació de la llei de la conservació de la massa a partir d'una equació química funciona així. Hem de prendre una equació química ajustada. Utilitza la mateixa que teníem d'abans. I es demana comprovar que es compleix que la suma de les masses dels reactius és igual a la suma de les masses dels productes. Gràcies al fet que aquesta equació ja està ajustada, puc verificar la llei emprant les masses moleculars. Aquestes substàncies, propà, oxigen, diòxid de carboni i aigua, empren en total 3 elements: hidrogen, carboni i oxigen. He de buscar les masses atòmiques d'aquests elements a la taula periòdica i quan ja les tinc em fique a calcular les masses moleculars. El propà té 3 àtoms de carboni i 8 d'hidrogen. 3 vegades la massa atòmica del carboni més 8 vegades la de l'hidrogen i veig que pesa 44,11 U. Faig el mateix per al d'oxigen, 2 per 16, 32 U. Seguisc amb el diòxid de carboni, que té un carboni i 2 oxígens, i em donen 44,01 unitats, i acabe amb l'aigua, que em dona 18,02 unitats. Ara ja tinc totes les masses moleculars i la llei de conservació aplicada a una equació química m'indica que he de multiplicar cada massa molecular pel seu coeficient estequiomètric en l'equació, tot per traure les seues masses totals. Així doncs, em fique a fer-ho. Només tinc un propà, em queda 44,11, però tinc 5 molècules d'oxigen que em donen 160 i 3 molècules de CO2 que em donen 132,03 i 4 molècules d'aigua que pesen 72,08 unitats. Següent pas, com que ja tinc totes les masses totals de cada substància, només he d'agrupar i sumar les masses de reactius entre si i les masses de productes entre si. Sume. 44,11 més 160 són 204,11 unitats de massa atòmica reactius. I 132,03 més 72,08 són 204,11 unitats de massa atòmica en productes. Com ja podeu veure, es compleix que la massa dels reactius és igual a la massa dels productes i, per tant, hem verificat que es compleix la llei de la conservació de la massa. Bé, en realitat el que es verifica així és que l'exercici està ben fet, perquè la llei de la conservació de la massa es compleix sempre. Ja us dic, el resultat final d'aquest exercici sempre és que té una massa igual de reactius que de productes. Si en fer un exercici d'aquestos la igualtat de productes i reactius no es compleix, és que alguna cosa ha anat malament, segur. Quan tot ix bé, és un exercici prou bonic que ens ha servit per ficar en pràctica tot el que hem treballat al llarg d'aquest tema i, escolta, sempre dona mogolló de satisfacció aconseguir que els balanços quadren.